En l'era en què estem vivint, en què els germans estan esdevenint molt resistents als antibiòtics que disposem, una de les estratègies que s'han utilitzat ha sigut la restricció i amb l'intenció de disminuir l'ús dels antibiòtics i utilitzar-los d'una forma més adequada. Com a tal, aquestes estratègies tenen l'avantatge de ser immediates, tenir un control molt directe sobre l'ús d'antibiòtics i s'han demostrat molt eficients en el control de brots nosocomials i de germans resistents. Per contra, comporten una certa pèrdua de l'autonomia prescriptora del metge facultatiu i poden donar lloc a certes estratègies d'escapisme o d'evitar la restricció hospitalària i, per altra banda, donen la necessitat de recursos molt importants, com un servei d'infectologia o d'infeccions les 24 hores, la qual cosa és costosa econòmicament parlant, i, per últim, poden tenir efectes poc previsibles o poc controlables, com és el fenomen d'esqueix de balloon, que implica que quan tu restringeixes l'aplicació d'uns certs antibiòtics es pot hipertrofiar la prescripció d'un altre grup d'antibiòtics. En últim terme, a favor hi ha moltes experiències en el control de brots i en contra tot aquest grup de comentaris que us acabo de fer. Definitivament l'opció que hem pres nosaltres és una opció intermitja, ni de llum ni ombra, sinó de penombra, un gris que ajuda a posar el millor de cada banda.